El Consell de Ministres va aprovar divendres licitar la instal·lació del sistema de seguretat ERTMS a les línies R4 i R2 de Rodalies. Cal recordar que aquest sistema havia estat exigit pel Sindicat de Maquinistes com a condició per tornar a reprendre la circulació de la R4 després del darrer sinistre a Castellgalí, on hi va perdre la vida el maquinista pel xoc dels dos trens. El valor estimat del contracte ascendeix a 98 milions d'euros sense IVA i el termini d'execució estimat és de 72 mesos, dels quals 24 corresponen a l'execució de les obres i els altres 48 mesos al manteniment de les futures instal·lacions. Segons Foment, l'actuació permetrà modernitzar la xarxa, ja que el sistema ERTMS, Sistema de Gestió de Trànsit Ferroviari Europeu, l'utilitzat a les línies d'alta velocitat, millora de forma significativa les prestacions d'explotació i les condicions de fiabilitat, qualitat i eficàcia global del sistema. A més, permet augmentar substancialment la capacitat de transport en reduir-se els intervals entre els trens de circulació i la disminució dels costos d'explotació. Entre les millores que inclou la inversió hi ha enclavaments electrònics, sistemes de bloqueig, circuits de via, telecomandament centralitzat, el propi equipament ERTMS i les telecomunicacions fixes. També es farà una modernització integral de les instal·lacions de senyalització i de protecció del tren amb la implantació d'enclavaments electrònics a les estacions i trajectes del tram Manresa-Terrassa, concretament a Manresa, Sant Vicenç de Castellet, Castellbell i el Vilar, Monistrol de Montserrat.